El càncer de coll d'úter és un tumor maligne que s'origina a les cèl·lules que recobreixen el coll, ja sigui la seva superfície o el canal intern, i el coll de l'úter és una part molt petita d'aquest òrgan que comunica el cos de l'úter on es produeix l'embaràs amb la vagina. Ara, gràcies a la prevenció, és el quart càncer més freqüent. Globalment al món hi ha uns 500.000 nous casos. Aquest és dels pocs càncers amb el qual pràcticament coneixem el 100% de la seva causa, del seu factor causal, que és un virus molt freqüent que es diu virus del papiloma humà. Aquest virus afecta a la major part de la població que té activitat sexual al llarg de la seva vida. Es coneix una sèrie de factors associats amb aquest virus, que se'n diuen cofactors, que el que fan és facilitar l'acció del virus per a la producció d'aquest càncer. D'aquests cofactors, els més importants són el consum del tabac i, el segon, els estats que comporten una disminució de la immunitat, ja siguin malalties o tractaments immunosupressors que disminueixen la resposta de l'organisme enfront a aquest virus. Doncs el càncer de coll d'úter, quan està en fases molt inicials, pot no donar cap tipus de símptoma i les pacients es diagnostiquen en un control ginecològic habitual on el ginecòleg ha de fer una recollida d'una mostra on veurem que hi ha un càncer de cèrvix. És per això que és molt important que les dones vagin al ginecòleg a fer-se revisions periòdiques per diagnosticar aquest càncer en fase inicial. Quan la malaltia avança, sí que pot donar alguns símptomes i el que hem d'estar atentes és als símptomes com pot ser el sagnat vaginal anormal, que pot aparèixer doncs, entre regles, durant les relacions sexuals o inclús en dones després de la menopàusia. Altres símptomes que pot donar són canvis en el flux vaginal, com és un flux més abundant o aquós, i també dolor durant les relacions sexuals. Quan la malaltia ja avança una miqueta més, apareix dolor a la zona baixa de la panxa, pot aparèixer també dolor d'esquena, molèsties a l'hora d'orinar o inclús pèrdua de pes. El ginecòleg, després de l'examen, si troba alguna imatge sospitosa, farà una biòpsia. I en el cas de que aquesta biòpsia sigui positiva, doncs tindrem el diagnòstic de càncer de cèrvix. Després d'haver fet aquest diagnòstic, els faran tota una sèrie de proves que permetran conèixer realment la situació de cada cas. Aquestes proves poden ser una ecografia vaginal, una ressonància magnètica o un PET-TAC. El tractament quirúrgic és el tractament ideal per als càncers que estan en la fase inicial. I entenem fase inicial aquells que encara estan localitzats al coll. Aquest tractament consisteix en extirpar aquest òrgan, habitualment l'úter, junt amb els teixits que l'envolten, els lligaments i part del fons vaginal. Aquesta cirurgia se'n diu histerectomia radical. En casos molt seleccionats i amb dones joves, podem fer una cirurgia similar amb aquesta radicalitat, però conservant el cos de l'úter i un trosset d'aquest coll per a preservar la seva capacitat reproductiva. Amb aquesta cirurgia li diem traquelectomia radical. Amb les pacients que no superen, la combinació del tractament amb radioquimioteràpia seguida de braquiteràpia a l'actualitat es considera el gol estàndard amb aquesta malaltia. Algunes mujeres que han sido tratadas de un cáncer de cervix pueden presentar disfunciones sexuales. Estos trastornos son debidos tanto a la localización del tumor en la zona genital como a las secuelas de los propios tratamientos y secuelas psicológicas también por todo el proceso. Los trastornos que presentan con mayor asiduidad son pérdida del deseo sexual, dolor e incluso incapacidad para tener relaciones coitales. Es importante que la mujer hable abiertamente de estos problemas con su equipo asistencial, médico o enfermera, porque si este tema no se aborda desde el principio, en lugar de resolverse, lo que hará que cada vez serà més grande. Penso que el missatge positiu és que avui dia, amb els tractaments disponibles, aconseguim curar molt més de dos terceres parts de totes les dones. Concretament, quan el tumor està encara en la fase inicial, la taxa de curació és molt superior al 90%. I inclús, donat que aquest tumor afecta una part de la població relativament jove, abans dels 40 anys, i que encara no han tingut fills, tenim opcions per a fer un tractament curatiu
i amb capacitat de preservar la seva capacitat reproductiva.